Muchas gracias. Les damos la bienvenida a CaixaForum Macaya. En breves momentos comenzará la actividad. Por favor, comprueben que sus teléfonos móviles están apagados. Muchas gracias. Bé, sigueu tots molt benvinguts i benvingudes en aquest acte de lliurament dels Premis al Foment de l'Ocupació, la 25a edició dels Premis Josep Maria Pinyol, i enguany ens fa molta il·lusió perquè sembla que el 25 és un any rodó d'una entitat, Acció Solidària contra l'Atur, que ja té 40 anys d'història. Ja vol dir això que fa molts i molts anys que beneficia milers de persones que han pogut sortir de la situació d'exclusió social. I això a mi em fa especial il·lusió ser aquí amb vosaltres perquè llegia l'informe FOESA ara fa poc, l'últim, i una vegada més ens diu i ens alarma sobre una situació que tots coneixeu i segur, que és que som una societat a terços, no? A terços perquè un terç de la nostra societat està en risc d'exclusió social, un terç viu a precari, en una situació molt precaritzada, i un terç viu integrada. I per tant tenir una societat a terços no és el present ni el futur que volem per la nostra gent, i entitats com Acció Solidària contra l'Atur fa 40 anys que lluiten perquè això es reverteixi. Jo ara que estic també col·laborant, com sabeu, a Òmnium Cultural, un dels eixos de la nostra acció justament és la cohesió a través de programes com Lliures, que són parents molt petits, perquè acaba de sorgir fa uns anys amb COP57 i amb l'ECAS, precisament per treballar en aquesta mateixa línia, donar oportunitats a les persones que estan en aquesta situació. Per tant, em fa especial il·lusió avui ser aquí, convidada per en Jaume Lanaspa, que sempre em permet de compartir moments com aquests i, per tant, feliç d'acompanyar-vos. El primer que hem de fer és agrair a tots els donants, a totes les persones particulars i entitats que fan possible el que avui celebrem aquí, que hi hagi persones que tinguin oportunitats per tirar endavant, i una altra qüestió que és clau, que és com treballar en xarxa. Ara feia referència a altres programes com Acció Solidària ha anat marcant camí de com fer les coses, doncs que hi hagi 50 entitats que fan xarxa perquè això sigui així a través d'entitats com la vostra. Agrair també al Palau Macaya, que de forma desinteressada ens deixa ser avui aquí, ocupant aquest espai, i a la Fundació La Caixa, que avui representa en Francesc Ventura, el director del programa Incorpora de la Fundació La Caixa, perquè ells des del 2008 hi van creure amb el que feia Acció Solidària contra l'Atur i han estat donant suport al Premi Trajectòria, que és un, com sabeu, dels dos premis que avui s'atorguen. També ens acompanya en Pere Navarro, delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca, que ajuda a tirar endavant el Premi Innovació, que és l'altre premi que avui atorgarem, però avui tindrem referents dels premis anteriors i això fa il·lusió perquè ajuda a entendre per què això que fem aquí és tan important. I després excusar l'Adriana Casademont, la presidenta de la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, que per una qüestió personal i familiar que no podia de cap de les maneres excusar, doncs no pot ser avui aquí amb nosaltres, però Miquel Vila, que és el vicepresident de la Fundació, és aquí avui i parlarà per vosaltres. Però abans de fer-ho, situem-nos. Què és Acció Solidària contra l'Atur? És això que veurem. Estem aquí per ajudar a tirar endavant somnis en moments difícils, a fer-los realitat, a que les persones s'aixequin cada dia il·lusionades per anar a la feina, a convertir l'atur i les situacions de treball precari en emprenedoria. Donem el primer impuls en forma de crèdit sense interessos a qui vol autoocupar-se, prioritzant a aquelles persones que pertanyen a un col·lectiu vulnerable. Les acompanyem perquè el seu projecte tingui el major èxit possible i valorem les competències personals i l'impacte social que pot generar. Una oportunitat que hem donat a més de 16.000 persones des del 1981. Tot això és possible gràcies a la Roda de la Solidaritat.
I a un equip de voluntaris i voluntàries de diferents sectors, reforçat per un equip tècnic de persones professionals en actiu i el suport econòmic i de col·laboració d'empreses i particulars. Gràcies per fer-ho realitat. Acció solidària contra l'atur. Més de 40 anys treballant per donar molta feina. I darrere d'això, Miquel, molts voluntaris, treballadors, treballadores d'Acció Solidària contra l'Atur, molts voluntaris i tot el que conforma el patronat de la Fundació, no? Com vulguis. Vens cap aquí? Ah, molt bé. Sí? Si em deixes. Jo tinc l'avantatge que la Mònica ja ha resumit moltes de les coses que anava a dir, per tant, us estalviaré massa rotllo. L'Adriana ja ho ha dit, l'Adriana no podia venir, no ha pogut venir, tot i que ho ha intentat, i ella és la que havia de presidir aquest acte, però ens acompanya avui l'Oriol. L'Oriol, amb les dues últimes vegades, no havia pogut venir. Oriol era el president d'Acció Solidària, va tenir que deixar de ser-ho per raons de salut, i avui tenim la sort de tenir-lo aquí entre nosaltres. O sigui que benvingut, Oriol. Espera, que jo tinc unes ulleres aquí. Ulleres més alçada, perquè tu ets molt més alt que jo. Però com que estem en família, jo crec que se sent, anem a dir. Sentiu bé? Bueno, jo una mica repetint el que ha dit la Mònica, volia començar aquestes paraules agraint la presència de tots vostès i especialment els donants d'Acció Solidària. Segur que molts de vostès ho són per la seva generositat. Nosaltres només, de fet, som uns intermediaris entre els beneficiaris, o sigui, les persones a les quals els fem un préstec, i els donants, que són els que ens encarreguen que féssim aquesta feina. Dic que els Premis Pinyol, també ho ha dit la Mònica, dels quals la veritat és que ens sentim orgullosos, reconeixen entitats innovadores i constants en l'ajuda a persones vulnerables per formar part del món de treball i aconseguir uns ingressos que els permetin una vida digna. Amb aquests Premis Acció Solidària contribueix a donar visibilitat a l'actuació d'aquestes entitats que tan importants són en l'ajuda de persones vulnerables. Des de l'any 81, o sigui, fa 41 anys ja, 40 va ser l'any passat, Acció Solidària lluita contra l'exclusió social que significa per a moltes persones estar a l'atur o amb un contracte de treball precari. És a dir, que tenen treball però no arriben a final de mes. I ho fem, ja ho he dit abans, amb els recursos que es donen als nostres donants, que són entitats i particulars, i amb la implicació del patronat, de 40 voluntaris i de 4 persones contractades. I ho fem en xarxa, també Mònica ho ha dit, i tenim d'alguna manera relació permanent amb 50 entitats del món social que bàsicament són els que, anem a dir, ens envien a les persones que necessiten la nostra ajuda. Nosaltres actuem en 4 línies d'actuació. Una cosa que diem APILs, que són ajudes a processos d'inserció laboral, préstecs sense interessos per a autoocupació, a persones normalment grans, majoritàriament a l'atur o en treball precari, préstecs a cooperatives i també, de vegades, préstecs a curt termini a entitats socials que tenen problemes de tresoreria, per exemple, perquè tenen concedida una subvenció però es retrasa, anem a dir, el moment del pagament i llavors tenen problemes i també els ajudem. Tornant als Pinyol, atorguem 2 premis, un a la millor iniciativa, el Premi Innovació, dotat amb 10.000 euros i patrocinat pel Consorci de la Zona Franca, com ja ho va fer l'any passat per primera vegada. L'altre premi, també de 10.000 euros, reconeix la trajectòria d'entitats que al llarg del temps han mantingut una acció positiva i continuada en l'ajuda de persones vulnerables. Fundació La Caixa, com ho ha vingut fer des de l'any 2008, financia aquest premi. Francesc Ventura, que és el director del programa incorporat de la Fundació La Caixa, i Pere Navarro, que és el delegat de l'Estat del Consorci de la Zona Franca, moltes gràcies a tots dos i gràcies també per la presència en aquest acte. Esperem que l'any que ve també ens podem trobar. Els hem de dir que des de dintre la Fundació de vegades ens plantegem si la nostra actuació, 40 anys després, continua tenint sentit.
i més quan tenim tantes dificultats per aixecar recursos. Inclús ens hem plantejat canviar el nom de la Fundació. Però quan veiem les xifres d'atur, tot i que afortunadament els darrers anys han anat a la baixa, i per l'altra banda, un tema important, la formació professional, l'eina bàsica per assegurar la feina als joves, i que la formació professional va adquirint una presència creixent, això són dades positives, però quan mirem la xifra d'aturats, a Catalunya 350.000, al conjunt d'Espanya 2.900.000 persones. I el percentatge d'aturats més grans de 45 anys, 45 anys avui dia sembla que és l'edat ja amb la qual un deixa de ser, el percentatge d'aturats de més de 45 anys és el 55% del total. Total, que aquesta reflexió que fem, si el que fem hem de continuar fent-ho, arribem a la conclusió sempre que sí. Tot i que som molt petits, que som, un gra de sorra, però el que veiem és que el préstec d'autoocupació, que és la nostra eina bàsica, funciona i ajuda persones i ajuda d'alguna manera a disminuir aquestes xifres que, no deixen de ser escandaloses. La nostra situació financera no passa per bons moments. Tenim uns ingressos de 200.000 euros l'any i unes despeses de 300.000 euros. Això ja qualsevol no cal tenir un Excel per saber el que passa amb això. Si cada any gastem 100.000 euros més dels que ingressem, el dia que ens acabin les nostres reserves ja veurem què fem. Jo vull agrair aquí a la presidenta, Diana Casademont, i a la patrona, Montse Martín, que s'acompanya, que la veritat és que s'han bolcat en la cerca de recursos i en reforçar les relacions amb institucions significatives de l'àmbit social. També vull agrair i destacar la presència de la conductora de l'acte, Mònica Terribas. Mònica no necessita presentació, ja que és prou coneguda, i altres vegades s'ha implicat en donar-nos suport. Li hem d'agrair l'enorme favor que ens fa. Acció Solidària contra l'Atur és una entitat molt petita i necessita del ressò, de la visibilitat que persones com la Mònica, de manera desinteressada, ens facilita. O sigui que moltes gràcies, Mònica. També el meu reconeixement als treballadors de la Fundació, l'El Comas, Marta Iglesias, Raquel Gago i Vanessa Torres. I també als voluntaris, entre els que vull esmentar el coordinador Jesús Burillo, el secretari Antonio Martínez de l'Ollo, l'infatigable Jordi Oller, que amb l'ajut de Jesús Mercadal acull inicialment els possibles beneficiaris i manté una relació constant amb les entitats amb les que ens relacionem. A Jesús Arribas, autor d'unes estupendes guies d'actuació en ajuda als tutors, Àngels Calveras i Joan Fàbregas, per l'important actuació que tenen amb el tema de recursos econòmics, l'Andreu Roger, que porta la comissió de seguiment, i la Ima, el Fermín, l'Enric, en Josep Maria, en Josep Francisco, Joan Carlos, Toni, Manel, etc. La veritat és que som una entitat de voluntaris. Som una entitat de voluntaris implicats, tots grans, perquè l'experiència ens ha demostrat que les persones que no estan jubilades no poden ajudar, no perquè no vulguin, sinó perquè el seu horari no els hi permet. I llavors tots som grandets, però fem el que podem i la veritat és que hi ha una gran feina que fan molts voluntaris de la Fundació. Ja l'única cosa que vull dir és reconèixer la tasca que fan en l'organització d'aquest acte, tant la Imma Noguera com el Fermín Coasante, com la Raquel Gago i la Vanessa Torres. O sigui que si no fos per ells no estaríem aquí reunits. I res, moltes gràcies a tothom i ja, Mònica, jo ja estic. Us he de dir que mentre parlava el Miquel pensava que això que li passa a la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, jo que estic implicada a la Fundació La Roda o la Fundació Candel o la Fundació Catalana Síndrome de Down o el Goodman, està passant a totes les fundacions, a totes les entitats. Ens falta voluntariat, ens falta gent amb ganes de comprometre's amb causes per no obtenir-ne res a canvi. Se'ns estan envellint els voluntariats i la gent disposada a comprometre's amb l'acció social sense esperar-ne res a canvi. És a dir, que tenim estructuralment
un problema de compromís de les generacions més joves, que va fer un petit canvi durant la Covid, parlant amb Creu Roja i amb el Banc dels Aliments, te n'adonaves que els joves s'havien activat, no? Però realment, estant a diferents fundacions, veus que hi ha molta dificultat per renovar patronats, per trobar mans i cervells que s'impliquin en això. Per tant, no és cap consol, però això que us passa a la Fundació és una situació estructural compartida que ens ha de fer reflexionar sobre el compromís de totes les generacions amb les nostres entitats que lluiten per combatre situacions, en aquest cas, d'exclusió. Ara serà en Pere Navarro, el representant de l'Estat en el Consorci de la Zona Franca, qui ens adreçarà unes paraules. Jo no et prendré el faristol, ho faré des d'aquí. Com vulguis, encantada. Bé, gràcies Mònica, gràcies Miquel, gràcies a tots vostès per estar en aquest acte. De fet, jo aquesta història ja la vaig dir quan el premi que vam entregar, però és que és maca, no? Perquè quan em van venir a veure el Miquel i la gent de la Fundació, no vaig poder dir que no. Per què? Perquè això complementava molt bé una de les coses que estem fent, o el principal que estem fent en el Consorci de la Zona Franca. En primer lloc, el Consorci de la Zona Franca és una empresa pública, és molt desconeguda, però el que fa, sobretot, bàsicament, és gestionar el polígon industrial d'aquella part del Delta del Llobregat. O sigui, jo vinc de l'altra banda de Barcelona, fins aquí, amb la Gran Via que estava col·lapsada completament, però el que gestionem és un polígon públic que fa molts anys es va convertir en públic i, per tant, aquelles persones que van crear el Consorci de la Zona Franca, aquelles institucions, doncs van fer alguna cosa molt positiva, van pensar en el futur. I avui, gràcies a la gestió d'aquest polígon públic, gràcies als ingressos que obtenim dels lloguers de totes les empreses que estan allà, sobretot de tipus industrial i logístic, gràcies a això podem fer el que hem de fer i que per això vam néixer, que és fer promoció econòmica. Fer promoció econòmica què significa? És posar les bases perquè es creïn llocs de treball, perquè es creï riquesa, perquè es creïn empreses, perquè les coses puguin evolucionar i evitar aquests problemes d'exclusió social que estàvem comentant. I de fet hem fet una incubadora fa 3 anys, una incubadora d'impressió 3D. La impressió 3D no és una tecnologia nova, fa 40 anys que es va inventar, però ara és quan comença a escalar-se industrialment i ara és quan comencen a produir objectes que es poden comercialitzar i que són necessaris pel conjunt de la societat. Bé, doncs en aquests 3 anys ja han passat més de 100 empreses de tot tipus, des d'empreses que fabriquen motos elèctriques, empreses que tenen a veure amb les plantilles, amb odontologia, hi ha una empresa que fabrica instruments musicals. El límit és la imaginació. Això vol dir que s'han creat empreses amb una tecnologia que ara és molt nova, que comença a funcionar molt bé i que, per tant, en aquestes empreses que podien estar formades per 1 o 2 persones, el fet de poder créixer gràcies a aquests programes d'incubació vol dir que també ocupen a molta més gent. I, per tant, intentem, en unes tecnologies de llarg recorregut, el que intentem és posar les bases perquè això es desenvolupi i perquè la gent hi pugui accedir. Hem construït també el que n'hi diem la nau industrial del segle XXI, que és el D-Factory. És una nau industrial de 17.000 metres quadrats, allà al polígon industrial de la Zona Franca, i això és un lloc on estan presents empreses que estan treballant amb indústria 4.0. Què vol dir això? Vol dir impressió 3D, sensòrica, robòtica, intel·ligència artificial, internet de les coses, etc. Per què dic això? Perquè aquesta nova revolució industrial ens està portant a uns canvis que són uns canvis rapidíssims, com mai a la història de la humanitat. I per tant nosaltres hem d'estar atents a quins són aquests canvis, quins són els perfils professionals que es necessiten per cobrir aquests nous llocs de treball i, com deia al principi, posar les bases, posar els espais perquè això es pugui produir. L'altre gran projecte que estem tirant endavant i que lliga molt amb això que comentàveu és que hem arribat, encara no ho hem anunciat formalment, però hem arribat a un acord amb Correus, amb l'Ajuntament i el propi Consorci per rehabilitar l'edifici de Correus. L'edifici de Correus a Via Laietana és un edifici catalogat, tots el deveu tenir present, són 30.000 metres quadrats. Què volem que passi allà? Això és una inversió també del propi Consorci de la Zona Franca. Què volem que passi? Que molts d'aquests joves que estan a l'atur, perquè és un contrasentit, tenim, no sé,
30%, o més d'un 30% de joves a l'atur, alguns formats, alguns altres que no estan tan formats, però estan a l'atur. I tenim empreses, sobretot, que estan relacionades amb el món de la nova economia, del món digital, etc., que cada dia ens diuen que no troben perfils professionals per treballar. Això és un contrasentit absolut, és a dir, ja tenim molta gent, per tant, tenim molt talent que està a l'atur i que, per tant, no pot accedir a un lloc de treball per poder viure dignament, per poder fer el seu programa de vida, la seva història de vida, i, en canvi, hi ha empreses que poden accedir amb relativa facilitat als diners, les famoses rondes d'inversió. Si hi ha un bon projecte, en el món hi ha diners. Poden accedir als diners, però en canvi no poden créixer perquè no poden accedir al talent. I per tant, en aquest edifici de Correus el que pretenem és posar en contacte el talent no aprofitat perquè aquesta gent jove pugui aconseguir un perfil professional adequat i per tant pugui aconseguir una feina, posar-los en contacte amb aquestes empreses del món de la nova economia i també amb el món de la formació en el sentit més ampli de la paraula. No estic parlant només a universitats, d'FPs, etc. Estic parlant de molta altra formació, reglada o no, que s'està bellugant també en tot aquest món. El resultat d'aquest gran robot de cuina, per dir-ho d'alguna manera, d'aquest edifici, hauria de ser aquesta gent jove amb una feina, amb un perfil professional, encara que sigui molt concret, haurien de ser empreses que poden créixer i poden desenvolupar la seva activitat trobant aquest talent que necessiten i un sector educatiu que està en permanent contacte amb aquesta nova economia. I deia que és molt necessari, amb això acabo, aquesta altra part, no? És a dir, vosaltres, amb la vostra fundació, complementeu molt bé tot això. I segur que podrem treballar conjuntament a l'hora que tinguem el projecte de Correus enllestit, segur que podrem treballar conjuntament perquè totes aquestes persones que estan en risc d'exclusió, tota aquesta gent jove que hem de detectar i que hi hem d'arribar i que hem de poder formar, segur que podem col·laborar i, per tant, com deia al principi, quan em veu venir a veure no us vaig poder dir que no, perquè realment la Fundació i moltes altres entitats, institucions socials, etc., formen part d'aquest projecte que, en definitiva, el que vol és crear oportunitats, crear llocs de treball perquè la gent pugui viure dignament. Gràcies. Tant de bo sigui així i d'aquí uns anys ens trobem aquí senzillament per aplaudir que no necessitem ja els premis ni la inversió social que estem avui fent-ne testimoni, que això encara és necessari. I si algú sap això és la Caixa, la Fundació a través del programa Incorpora fa una feina que coneixem de prop, esplèndida, d'integrar i d'ajudar, com d'altres, a que els nostres joves amb més dificultats, en risc d'exclusió, tinguin una oportunitat laboral, tant si és per qüestions socioeconòmiques com si és per discapacitat. Francesc Ventura, en aquests moments vosaltres, des del 2008, que ja són uns quants anys, esteu ajudant el Premi Trajectòria d'ASCA, oi que sí? Sí, exactament. Endavant, quan vulguis. Sí? Ara, oi? Sí. Molt bé. L'any passat celebràvem els 40 anys de les... Ara, sí, ara. Molt bé. Dic, l'any passat, bona tarda a tothom, celebràvem els 40 anys de l'associació ASCA, aquest any celebrem els 25, i ho fem al Palau Macaya, que altres anys havia acollit també aquesta entrega de premis. Els que ens dediquem al món social sempre busquem fórmules que ajudin a crear aquesta societat millor, aquest món millor, i busquem solucions que siguin duraderes i que tinguin impacte. I abans, Miquel, que deies, a vegades ens preguntem si té sentit el que fem. Jo us diria que té tot el sentit, i té tot el sentit perquè jo crec que vosaltres aconseguiu, jo diria, un triple impacte. D'entrada, un impacte amb les persones que estan en risc d'exclusió, que tenen barreres per accés al món laboral, i gràcies a vosaltres aquestes persones poden accedir o a una feina, a una empresa, o bé a un projecte d'autoocupació i poden obrir-se camí i canviar la seva vida. També aconseguir un impacte, jo crec, amb les entitats, amb les associacions, fundacions, cooperatives. Sou un estímul per a les entitats que es dediquen a treballar per la inserció laboral
i per tant els Premis Pinyol això són un estímul, no? I la prova són el que ja fa 25 anys que ho esteu organitzant i la quantitat de propostes que teniu cada any, no? Per tant, jo crec que això ja justifica també el que ho feu i avui, que ho dic, tindrem un testimoni d'una cooperativa premiada fa uns anys i ens explicarà també quina ha estat la seva trajectòria, no? I també jo crec que un tercer motiu pel qual heu de seguir, i té tot el sentit, és que ajudeu a sensibilitzar el que són les empreses. Les empreses que cada vegada més aposten per polítiques de recursos humans més inclusives i que apostin per la diversitat, per l'equitat. Quan vau començar fa 40 anys el tema de la inserció laboral, com a molt podia entendre's com a objectiu de RSC, però després tot aquest temps i aquest treball tan seriós que feu ASCA i que fan totes les entitats a les quals distingiu vosaltres amb els premis, doncs hem aconseguit que el tema d'inserció laboral sigui entès com al final un element estratègic per a les empreses, perquè incorporen talent, però incorporen sobretot motivació i compromís de les persones. La gent del món de les empreses pensen que necessiten persones formades però sobretot compromeses i motivades. I puc assegurar que totes les persones que segueixen aquests itineraris d'inserció laboral a través d'aquestes entitats són persones absolutament compromeses. El tema de l'atur és un repte global que ens implica a tots i calen solucions duraderes i el projecte d'ASCA jo crec que és un exemple i és un referent per nosaltres. Vosaltres, si parlem d'ODS, treballeu per l'ODS 8, el que és creixement econòmic i condicions de treball dignes, però també, com deia la mateixa conductora i tu mateix deies, enteneu molt bé l'objectiu 17, el treballar amb aliances. No hi ha cap agent que d'una forma individual pugui aconseguir aquests objectius i l'única forma és aquest treball amb aliances i això ho sabeu fer molt bé i en aquests 40 anys el que feu és mobilitzar agents per treballar amb aquest objectiu comú. Penso que és un encert, per altra banda, també el que feu aquest doble premi, el premi a la trajectòria i el premi a l'innovació. A la trajectòria perquè és obvi que per aconseguir aquest impacte social, aquest impacte, calen solucions duraderes i estables amb el temps. El programa Incorpora també és un programa que porta ja 16 anys funcionant. L'èxit està amb aquesta visió de futur i aquesta contínua avaluació que fa que avaluïs el que fas i milloris. La primera trajectòria és això, és donar valor a aquesta constància i perseverar amb l'objectiu, i la innovació perquè el món és canviant, no hi ha res que sigui lineal i per tant no hi ha solucions lineals i per tant cal contínuament estar innovant, avaluant el que fem i innovant, i per tant jo crec que és un encert que feu també aquest premi a la innovació. Crec que després del moderat optimisme en què hem sortit tots d'aquesta cimera del COP27, jo crec que reunir-nos avui persones que no només creiem en això, sinó que més treballem en això, jo crec que és una satisfacció per tothom. I ja està, doncs felicitats per aquests 25 anys i per aquests reconeixements que donarem avui. Moltes gràcies. El Francesc és optimista, diu moderat optimisme després del COP27. Et veig molt generós. Et veig generós. Però en un dia així més val ser-ho. Ara coneixereu el projecte de la cooperativa Tarpuna abans de sentir el seu responsable, el Josep Maria Vallès, perquè deia el Francesc que és important l'estabilitat i que aquestes iniciatives, un cop són premiades, les puguem veure al cap dels anys i veure que això rutlla, perquè aquest era el sentit, i així generen els llocs de treball. I aquest és un cas que ens exemplifica això, perquè se li va concedir el premi el 2014, a la 17a edició, i ara la cooperativa Tarpuna és això que veureu. Després? El Josep Maria Vallès ha decidit que sortirà després. Josep Maria, endavant. Sí, he demanat que el vídeo anés al final, que crec que serà més d'això. Bé, primer de tot, moltes gràcies a l'ASCA per convidar-nos. Quan em van contactar i em van dir escolta, per què no vens a parlar? Vaig tenir una mica la sensació de... Dic, ostres, això va passar
quan érem petits, perquè llavors nosaltres com a cooperativa d'iniciativa social teníem 2 anys de vida, no? I era una mica la infantesa o l'adolescència d'aquell projecte d'emprenedoria social. Han passat, des que ens vam fundar nosaltres el 2012, acabem de celebrar els 10 anys i ara ja som una mica adults. La veritat és que vàrem presentar un projecte que pretenia fer una incubadora d'agricultors ecològics. Teníem una finca que encara tenim a Llinars, en la qual vam fer un procés formatiu i d'inserció. Aquell projecte, tal com estava definit llavors, va durar uns 4 anys, fins al 2018 més o menys. Vàrem aconseguir diverses insercions, crec recordar que unes 6 o 7, i vàrem atendre més de 25 persones que van participar. Aquell projecte va arribar a un punt que ja no donava més de sí. El món de l'agricultura no és un sector econòmic que generi una activitat econòmica molt dinàmica i molts llocs de treball, ni tampoc ocupacions amb condicions laborals molt dignes en general, i el vàrem fer evolucionar. Encara tenim la finca, encara produïm producte, l'utilitzem com un espai de formació, l'utilitzem per fer projectes de tasters d'oficis o per fer plans de formació ocupacional, però com a cooperativa hem evolucionat a partir d'aquella experiència. Jo crec que primer va ser molt important per nosaltres aquell cop de mà, perquè quan portes 2 anys de vida als projectes d'emprenedoria social, quan comences sense gaire res, perquè no teníem gaire res, érem 4 il·luminats amb molta il·lusió, un cop de mà i un reconeixement com aquell, com altres que vàrem també tenir de la Fundació La Caixa, per exemple, i d'altres entitats i d'altres col·lectius, doncs t'ajuda, no? I a vegades la diferència entre el fracàs i l'èxit és una mica com allò de la sal que fa surar l'ou, sabeu? Que una petita diferència pot ser, o un petit cop de mà pot ser la diferència entre en sortir-se i no. Per tant, va ser molt benvingut i ens va, sobretot, engrescar molt perquè ens veiem reconeguts i ens veiem amb un suport important. D'aquell projecte en vàrem tenir molts aprenentatges. Jo penso que una part d'aprenentatges són els errors. Ja ho diem que el diable sap més per vell que per diable. I dels errors n'aprens molt. I ara, després de 10 anys, penso en tot el que fèiem, en tots els errors que hem comès i veig que som bastant savis, som experts, però perquè ens hem equivocat molt. I també vàrem aprendre d'observar l'efecte extraordinàriament positiu que tenia els projectes d'horticultura en les persones. Parlo d'una sensació com, mira com li ha canviat la cara a aquesta persona, que venia desanimada, sense feina, i no és només que li toca el sol i està moreno, que també, sinó és que se sent útil i que l'horticultura i en general el contacte amb la natura té un efecte gratificant. És el que alguns teòrics anomenen biofília, que de fet tots ho experimentem. Anem a donar una volta per la muntanya o anem a muntar a cavall, allò de la teràpia amb cavalls o amb animals. Però és que l'horticultura té aquesta connexió amb la natura, té una intensitat i una extensió molt interessant, perquè la persona que participa d'aquests projectes primer pensa com ho farà, posa una petita llavor o un planter, en té cura, després té problemes, intenta solucionar-los, al final n'obté un fruit, que potser al final dius, home, per aquests 4 enciams potser millor valdria comprar-li, però no, error. Aquests 4 enciams els ha fet ell i per la seva autoestima i per la seva situació psicològica, pel seu benestar, són molt importants, perquè se sent útil, que és una de les coses més importants de tenir feina o de tenir ocupació, sentir-se útil. Bé, per tant, nosaltres vàrem veure que això de l'horticultura tenia un potencial molt interessant.
i vàrem començar a treballar en un àmbit que podríem anomenar més d'horticultura terapèutica o d'horticultura com una eina de millora de les persones. Bàsicament en dos aspectes. Un és la millora del benestar, perquè ens ha arribat molta gent. Al final la pobresa no és només falta de feina, la pobresa lliga moltes coses. Ara diuen pobresa energètica, pobresa alimentària. Al final la pobresa és una sola i van lligades moltes coses. I nosaltres a través de l'horticultura hem après a treballar el benestar i la millora psicosocial de persones amb càrregues diverses, perquè ho sabeu, els que esteu en entitats socials, no diuen cada persona és un món. No, cada persona, quan ve vulnerable, quan ve a les nostres entitats, és un univers diferent. El que porta al darrere i el que busca i les seves necessitats són connectades a moltes coses diferents. Per tant, aquest aspecte l'hem potenciat molt i ens hem enfocat molt en aquest, i en un altre que també és molt important, i és el treball de les capacitats transversals. Al final, quan una empresa vol contractar una persona, en general, hi ha empreses, evidentment, que busquen tècnics o enginyers o el que sigui, amb molta formació, però en general, en el món laboral, el més important moltes vegades no és saber fer la feina, perquè això ja t'ho ensenya, ja ho aprendràs. És ser puntual, ser responsable, saber-te comunicar amb gent diferent a tu per saber treballar en equip. O sigui, hi ha una sèrie de capacitats transversals que moltes vegades les persones que estan fora del sistema d'ocupació, del sistema que estan a l'atur i que no se'n surten és perquè aquí hi ha alguna barrera molt important que té a veure amb coses que semblen bàsiques, però jo penso que al final són les més importants. Llavors, nosaltres ens hem enfocat molt en aquesta part d'aquell projecte innovador d'impacte, perquè vam tenir el nostre impacte, però sobretot de molts aprenentatges. Ara actualment gestionem 11 projectes d'horts amb matisos, alguns són, podríem dir, horts socials, horts comunitaris. A nosaltres ens agrada parlar d'horts comunitaris perquè és aquesta vessant del treball comunitari el que genera més impacte social. També ens genera més feina, però és el que ens genera més impacte social. Ens agrada, no en tots és exactament així, però ens agrada treballar molt amb horts inclusius. Per tant, nosaltres tenim projectes en el qual la ciutadania en general hi participa, es pot apuntar, i les persones que venen derivades de serveis socials o d'entitats socials s'ajunten, s'inclouen, fan un procés inclusiu en una dinàmica que no estigmatitza, que no genera un gueto ni genera una sensació de ser estrany. Al contrari, treballem molt amb la inclusió. Actualment, l'any passat, la nostra memòria que està a la web, doncs l'any passat vàrem atendre més de 100, crec que al voltant d'unes 140 persones que podríem dir derivades, podríem dir vulnerables, tot i que vulnerables ho som tots una mica, i vàrem participar també dels nostres projectes pràcticament 200 persones que, diguem, ciutadania en general, que no provenia de derivada. Durant aquests 10 anys, especialment aquests 8 últims, perquè els últims encara més que al principi, hem fet molt d'assessorament i molt de suport tècnic a ajuntaments i entitats que han volgut engegar projectes. Jo calculo que costa, perquè repassar els arxius i tal, però jo calculo que pràcticament devem haver donat suport o assessorament o hem acompanyat una trentena de projectes i la veritat és que n'estem molt contents. Actualment ja som una dotzena de persones treballant, quan al principi érem tres socis que ho vàrem engegar, per tant podem dir que ens hem consolidat. I per acabar, i abans del vídeo que explica una mica la fotografia del que fem ara, de reptes en tenim molts i molts companys d'aquí suposo que sou del tercer sector i podríem fer aquí un memorial. Jo penso que n'hi ha un d'important, que és l'únic que vull subratllar,
és el reconeixement. Sembla que treballar per la cura de les persones en la nostra societat és com de segona categoria. Aquí el que em sembla que té més prestigi és ser metge o ser enginyer o ser... no sé. I crec que el reconeixement ens l'hem de guanyar de dues maneres. Una és sent bons professionals, o sigui, fent la feina més ben feta, mesurant l'impacte, enfocant-nos molt bé i en mètode de les persones. Nosaltres al principi érem molts tècnics agrícoles amb bones voluntats, ara tenim un equip on tenim 4 educadores socials. Per tant, el centre de gravetat social i la professionalitat dels educadors socials és molt important aquí, dels altres personals amb perfils socials, psicopedagogs, etc. I per tant ho hem de fer bé per aquest reconeixement i també no deixar mai de reclamar i demanar al sistema socioeconòmic que ens consideri millor, que ens valori millor i que ens faci un espai una miqueta més digne. I res, si voleu passar el vídeo, veureu una mica el resum de què fem. Tarpuna som una cooperativa que fem projectes de transformació social, sobretot en l'àmbit de la ciutat en relació amb la natura o en relació amb el camp. L'agricultura urbana és un dels grans àmbits de treball, però també treballem en temes de residus, de compostatge. Sobretot treballem amb les persones, en projectes participatius, i intentem que els projectes siguin transformadors. Els horts socials són espais on l'horticultura és un instrument per generar millora en el benestar de les persones. En alguns casos, fins i tot, en diem horts terapèutics, en el sentit que la salut, tant des d'un punt de vista psíquic com físic, és l'objectiu o la finalitat principal del projecte. Anna! 1, 2, 3... Les persones, quan venen amb unes necessitats, amb unes demandes, que nosaltres el que fem és acollir-les, escoltar-les y acompañarlas en todo el proceso. Ven aquí en el huerto para cambiar de muchas cosas de la vida, coger una formación para trabajar aquí, para plantar muchas cosas. He pres de la lluna, he pres moltes coses, de les plantes que es barallen, les que es porten bé, les que pots posar juntes, les que no pots posar juntes, coses d'aquestes. Els horts que gestionem estan destinats a públics molt diversos. O sigui, tenim des de jubilats, famílies amb nens petits, gent que està a l'atur. També tenim molts projectes, i aquí a l'Hort del Mercat, persones que venen derivades dels serveis socials. El que solem treballar són com itineraris individuals per cada persona en base a les necessitats de cadascú. O sigui, si el que volem treballar és la soledat, la podem treballar des de treballar un bancal conjuntament. Mi nombre es Gul. Yo no tengo familia. Yo vengo aquí solo para familia, 4 años. Y yo buscar corazón, y yo buscar amor, porque es mi familia, pequeña familia. Tinc companys que estan al bar al matí prendre el bocat del col de vi i el conyac. No. Ha de vindre aquí, que això omple molt el corazón. Nosotros familias. Sonrisa. Tranquil·litat. Col·laboració. Aprendre. Alegría. Es feliz. Expansión. Compañerismo. Contacte amb la natura. Maravilloso. Comunitat. Engrescadora. Família. ¡Qué maravilla! Esto es terrible. Ja sé que segur que esteu impacients per saber qui són els guanyadors dels Premis Pinyol d'enguany,
Però abans volem que recordem, precisament per l'exercici que acaba de fer el Josep Maria, els guanyadors del 2021. Jo no sé si el Lamin vol el vídeo abans o després. La Cooperativa Popular de Venedors Ambulants de Barcelona va obtenir el Premi Innovació l'any 2021 pel projecte Top Manta, cap persona és il·legal. Coneixem-lo y después escoltem el Lamin Bartley. El sindicato se creó hace 6 años a través de un asesinato de un compañero que se llama Mozilla en Salou. Y decidimos crear este sindicato para denunciar la discriminación, la persecución, el racismo institucional que nos empujan hacia la venta ambulante y trabajar en los campos. A través de este sindicato, a través de esta lucha, he tenido mucha oportunidad que la gente escuche mi historia, que la gente sepa que no he venido por gusto, que ellos sepan realmente lo que hay detrás de la manta. Como vendedores ambulantes estuvimos vendiendo las marcas de las otras identidades y decidimos crear nuestra propia marca que se llama Top Manta. A través de las camisetas que hacemos, nuestro mensaje puede llegar mucho más lejos. Y uno de los lemas de las camisetas, las personas son ilegales, pero las camisetas son legales. Quiere decir que las camisetas se pueden viajar, pero las personas que están fabricando estas camisetas no pueden viajar. Porque a través de este sindicato la gente empieza a salir, a rebelarse, ¿no? No solo yo sufría porque yo vengo de otros países, pero la gente negra que ha nacido aquí sufría, pero no sabía cómo denunciarlo. En el día de hoy hay más de 30 personas que están trabajando aquí y tenerlos a ellos como colaboradores significa mucho para nosotros. De tener un contrato es lo difícil porque si no tienen los papeles nadie no te va a contratar y si no tienen un contrato no va a tener los papeles. Es un pez que muerde la cola. La marca lo que queremos es que sea una marca cada vez más visible, la marca que denuncia la explotación que hay tras de las marcas, que sea una marca que representa a cualquier persona que sobrevive en la calle. Aún no hemos logrado nada, pero aún nos han faltado muchísima lucha, muchísima resistencia. Lo que podemos desear a Top Manta que sigue este camino, que sigue resistiendo, que sigue luchando y sigue visibilizar lo que es invisible. Puja cap aquí, Lamin. L'última vegada que he plorat de veritat és veient un projecte documental que han fet uns companys del Lamin per explicar la història, entre d'altres persones del Lamin. El Lamin és una de tantes en què ell vivia el viatge de retorn a casa seva 17 anys després per veure els seus pares i els seus germans. I ara li hem d'agrair que hagi fet aquest projecte, entre moltes altres coses. Buenas noches. Antes de todo, dar las gracias de invitarnos y también de visibilizar lo que he dicho, es lo que es visible, sobre todo el proyecto que estamos haciendo, el Top Manta. Bueno, la idea de este proyecto es demostrar el camino, la solución de la venta ambulante, porque hemos dado cuenta que muchos partidos están buscando soluciones, pero sus soluciones era la violencia, mandar a la policía, y eso no va a solucionar nada, porque yo, Lamin, llego aquí a los 17 años, a los 18 años me empecé a dedicar a la venta ambulante, y llevo 10 años dedicando a la venta ambulante, 10 años viviendo persecución, 10 años viviendo discriminaciones. La única cosa que no he vivido es la deportación, pero he tenido la suerte. Pero tengo muchos compañeros que han vivido esto, aún sigue viviendo esto. Por eso hemos creado este proyecto, para que la gente, para que los partidos vean la solución. La única cosa que queremos es el trabajo. Por eso el Top Manta hoy ha demostrado el camino. ¿Cuál es el camino? Es la formación. ¿Cuál es el camino? Es el trabajo. Por eso hoy, en el día de hoy, el Top Manta, el proyecto de Top Manta, lo que ha hecho, estamos formando nuestro compañero. Yo no he tenido esta suerte cuando he venido, pero los compañeros que van a llegar en el futuro tienen la suerte que cuando llegan aquí no lo van a dedicar a la venta ambulante, sino nosotros le vamos a acoger, le vamos a formar.
incluso le vamos a contratar, porque en el día de hoy el proyecto Top Manta, la cooperativa, tiene más de 30 personas, que la mayoría son vendedores ambulantes que están trabajando. Son costureros, son serigrafias, gente que dedican serigrafía, gente que van vendiendo en las ferias, sobre todo a nuestras camisetas, nuestra ropa. La idea de este proyecto no solo damos las camisetas para que la gente le venda en la calle, no queremos esto. Eso quiere decir estamos creando más manteros. Esa no es la idea. La idea es recoger a la gente que dedican a la venta ambulante y formarle y darle su oportunidad, sus sueños en el día de hoy. Pues este premio que hemos ganado el año pasado es uno de los premios que cada año que los pequeños proyectos como el nuestro, que lucha por la justicia social, puede ir mejorando y cumplir los objetivos. Con este premio podemos aumentar nuestro espacio. Si ves bien, el año pasado éramos 15 personas. Este año somos 30 personas. Gracias a estos premios, gracias a ustedes, que hemos podido mejorar, que hemos podido sacar al menos 5 personas en la calle. Y muchísimas gracias. D'això se'n diu transformar, no? Allò, un problema amb una oportunitat per moltes persones perquè no hagin de viure el que va viure l'Amin quan era tan jove. I el premi a la trajectòria de l'any passat és també un premi de tenacitat i de transformació durant molts anys. L'associació ALBA a Tàrrega fa moltes activitats, moltes coses diferents per les persones amb capacitats diverses, però una de les que fa és l'obrador de les galetes arrugades, que no sé si les heu tastat mai. Els arrugats, que sorgeixen precisament de la màgia d'adonar-se que a vegades una persona no fa una línia recta però en fa 200 de corbes que són meravelloses. I adonar-se d'això fa que obtinguessin el Premi Trajectòria. La Núria Zendoya és aquí avui. On estàs? Aquí? Vine cap aquí. Però abans coneguem el projecte ALBA. I tu puges, tu ja puges. L'obrador de galetes al Rossal forma part del Centre Especial de Treball de l'Associació ALBA, una entitat d'iniciativa social que va néixer l'any 1975 a Tàrrega per oferir suports a les persones amb discapacitat. Josep Serra Solà va fundar el Rossal l'any 1920 a Tàrrega, després de formar-se en l'ofici de pastisser. Les seves galetes van tenir un gran prestigi i es van vendre arreu de Catalunya. Els seus 3 fills van seguir amb el negoci fins l'any 1998, en què decideixen tancar l'obrador i la botiga situada a Tàrrega. El 2001 proposen a l'associació ALBA continuar amb el negoci i l'entitat accepta el repte. El Rossal és un projecte d'emprenedoria social, un espai de treball inclusiu on es dona ocupació a persones amb discapacitat i risc d'exclusió. La diversitat ens enriqueix i ens dona una capacitat d'innovació original i diferent. Els arrugats en són un exemple. Quan en Lluís, treballador de l'obrador, intentava fer neules, li sortien sempre arrugades i al final del dia tenia muntanyes de galetes arrugades. Però resulta que aquelles neules tan imperfectes eren cruixents i boníssimes. I si les posem a la venda, va pensar la responsable. Així és com van néixer els arrugats, un producte que ara és el 70% de la producció de l'obrador. En els gairebé 20 anys que el Rossal ha estat sota el lideratge d'ALBA, ha esdevingut el projecte insígnia de l'entitat, amb una marca independent i amb projecció pròpia. És també un projecte de referència de l'economia social a Catalunya i continua treballant dia a dia per endolcir la vida de les persones.
Bé, doncs, bona tarda. Soc la Núria. Primer de tot, agrair l'esforç que esteu fent per apoyar entitats. Sempre el meu amic, l'amic que ve davant meu, sempre em deixa sense paraules perquè la seva història és tan impressionant que a mi em deixa bloquejada. Però bueno, et felicito un cop més i també a vosaltres per el suport que ens esteu donant. Aquest vídeo que han fet és molt explicatiu, jo quasi sobro aquí, però bueno, volia explicar una mica doncs aquest any que ha passat, amb la vostra ajuda, una mica què hem fet. Doncs què vam fer? Vam comprar una màquina nova per fer galetes. Per què? Perquè el nostre objectiu era donar feina. Amb aquesta màquina, que no amb tots els diners, però amb la part que ens faltava, ens vau ajudar a poder-la comprar. En aquests moments estem treballant 22 persones a l'Obrador. Com l'any passat estem en plena campanya de Nadal, hem vingut també corrents. La Núria, que ve amb mi, és de les persones que va començar el projecte fa 18 anys, fa 18 anys que continuem pedalant, que intentem innovar i que al final el que tenim és, l'objectiu principal és donar feina. I a part donem una feina amb un projecte que la gent està contenta, perquè la gent és diferent, està treballant amb una cadena que el producte que estàs fent no t'importa gaire, que està en un projecte que la gent ve a fer la visita i diu ostres, aquest projecte és molt xulo, aquestes galetes són molt bones. La història que ha explicat la Mònica, que ja la conec, que la coneix, el tema dels arrugats és una història real. Aquest any farem 20.000 quilos de galetes i un 80% serà aquesta galeta mal feta, rodona, cruixent, estranya, però que la proves i dius, ostres, això és diferent, no? Què passa aquí? Bueno, això va ser un moment d'inspiració que, és veritat, és un noi feia neules, no li sortia, les arrugava i vam ser capaços de buscar una oportunitat amb aquestes galetes mal fetes, una mica com la paradoxa de dir, siguem capaços de veure les oportunitats amb aquelles coses que aparentment no tenen valor, no? Nosaltres és una entitat que té 48 anys d'història, que treballem amb persones amb discapacitat, malaltia mental i també col·lectius vulnerables. Jo penso que si el treball dignifica i si el treball és important per nosaltres, per a aquestes persones que en una altra empresa seria molt complicat que treballessin, és vital, vull dir, estructura la seva vida, dona sentit al dia a dia i per nosaltres l'únic objectiu que tenim, que és donar feina, en aquests moments l'estem consolidant i estem molt contents del projecte. Gràcies a tots i ens tornem a veure. Ja sabeu quines galetes heu de comprar aquest Nadal, I ara és el moment que esperem, en un lliurament de premis per veure el futur, l'Amin i la futura Núria que pujaran aquí. Antonio Martínez del Hoyo llegirà l'acta del jurat dels Premis Pinyol 2022. Acta Premis de Foment de l'Ocupació Josep Maria Pinyol, 25a edició, que convoca Acció Solidària contra l'Atur amb el suport de la Fundació La Caixa i el Consorci de la Zona Franca de Barcelona. L'acte diu, reunit a Barcelona el dia 9 de novembre de 2022, el jurat d'aquest premi, format per Miquel Vila Despujol com a vicepresident de la Fundació, Àngels Calveras, Josep Pedo, Mossèn Martín, Imma Noguera, Montse Novell, Ampar Porcel, Albert Recio, Estanislao Sunyer i Antonio Martínez del Hoyo com a secretari, ha acordat concedir el premi a la millor iniciativa innovadora contra l'atur, dotat amb 10.000 euros al projecte Centre d'Acollida Assís, Dona Impuls. El premi a la trajectòria a favor de l'ocupació laboral, dotat amb 10.000 euros a l'entitat Coordinadora contra la Marginació de Cornellà. El jurat manifesta que, atesa la qualitat dels projectes presentats, li ha estat difícil escollir el més destacat pel seu caràcter innovador i creador de llocs de treball. Pel que fa a la trajectòria de les entitats presentades, reconeix la tasca desenvolupada en la lluita contra l'atur de totes elles. Segueixen les signatures dels membres del jurat. Moltes gràcies. Doncs, Premi Innovació Centre d'Acollida 6 pel projecte Dona Impuls. Recull el premi Helena Sala, responsable del programa Dones amb Llar, i Laura Bonyi, no sé si ho estic dient bé, responsable d'Aliances. Li lliurarà el premi en Pere Navarro, representant de l'Estat al Consorci de la Zona Franca. Pugeu totes dues. Aquí davant.
Aquí davant. Gràcies, primer de tot. Moltíssimes gràcies. Això és el diploma i això m'han dit que sobretot no m'ho descuidi, que és el sobre. Diguem-ne la part interessant del premi. Una fotografia. Feu una foto. Magnífic. Doncs Helena, Laura, quan vulgueu. Parla d'Helena. Parla Aquí, sí. Sembla ser que sí. Moltíssimes gràcies. Per nosaltres és un orgull rebre aquest reconeixement i no només per lo que és obvi, no? Sinó perquè el projecte Dona Impuls, que desenvolupa la nostra entitat, es dirigeix a acompanyar a dones en situació de sense llar a reconnectar en el mercat laboral i a aconseguir una feina que, com dèiem abans, els hi permeti sostenir unes condicions de vida dignes. I dic que és un orgull perquè fa 5 anys, quan parlàvem de sensellarisme femení, ningú sabia del que estàvem parlant i ningú veia necessitat de parlar específicament del sensellarisme que afecta les dones. L'Amin deia abans, gràcies per visibilitzar els invisibles, i jo crec que he de dir també el mateix, gràcies per visibilitzar les invisibles. Gràcies també perquè la nostra forma d'entendre l'acompanyament cap a la inserció és també específica. També abans s'ha parlat de la necessitat de parlar no només de feina, sinó d'una feina de qualitat que permeti sostenir unes condicions de vida dignes. Jo us diré que la meitat de les dones sense llar que arriben al nostre centre té feina. Qualsevol feina no val, però al seu torn, per a aquestes dones una feina no és només una feina. Nosaltres fem un acompanyament integral des de la salut física, salut mental, temes de consums, allotjament, habitatge, recuperació de xarxes, habilitats socials, que al final té un impacte. Nosaltres sempre ho diem, apostem per una mirada on la inserció laboral, on aquests itineraris individuals d'inserció no siguin un recorregut estàndard amb unes fases preestablertes i un destí final en forma de treball precari. Al contrari, nosaltres el que ens imaginem és un recorregut que permet connectar trajectòries passades a nous horitzons de futur, que permet encabir un projecte d'inserció laboral, un projecte professional en el marc d'un projecte vital que és més ampli i que inclou altres necessitats i desitjos. Aquesta forma d'entendre la inserció no tothom l'entén i, per tant, moltíssimes gràcies a totes vosaltres per aquest reconeixement, moltíssimes gràcies per tot i continuarem endavant i gràcies. Gràcies. I ara pujarà l'Alfons Cuixart, que és el secretari de la Coordinadora contra la Marginació de Cornellà, Premi Trajectòria 2022. Lliurarà el premi en Francesc Ventura, responsable del programa Incorpora de la Fundació La Caixa. Fotografia us l'heu fet? Molt important. Endavant. Molt bé. Portava aquí unes paraules. Bé, en representació de la Coordinadora contra la Marginació de Cornellà, vull agrair a Acció Solidària que hagi considerat la nostra associació digna d'aquest premi, a la trajectòria. Doncs sí, Déu-n'hi-do, ja fa més de 30 anys que ens esforcem per recolzar les persones empresonades i a les seves famílies, principalment de Cornellà, però també de poblacions de la comarca. Una tasca que realitza per mitjà del voluntariat i l'actuació d'un jurista i 2 tècniques. I també amb el recolzament dels socis i l'administració i donatius de diverses entitats de la ciutat. Aquest premi ens permetrà superar el sotrac dels darrers mesos i animar-nos a treballar millor, que sempre cal. Aquest és el segon cop que rebem aquest premi. L'anterior va ser el 2010. També llavors, com ara, va significar una taula de salvament.
de la nostra fràgil economia i una autèntica injecció d'ànim que de ben segur ens va permetre arribar fins aquí. Bé, això no ho tenia escrit, però ho volia dir. A veure, la gent que està a la presó està molt malament. I una cosa que jo diria que ens podria fer entendre la situació és l'enorme complexitat de la vida d'aquestes persones. Quan vas a veure algú que està empresonat, resulta que té causes pendents, té problemes de personalitat, etc. I això, ajudar aquesta gent és complicat. Bé, doncs mira, fa 30 i pico d'anys que ho fem i Déu-n'hi-do. A Cornellà jo crec que s'ha consolidat com una associació que jo crec que serveix per enorgullir els cornellanencs, perquè ajudar els darrers vol dir molt, i ells són els darrers. És a dir, més enllà de la presó hi ha el sensellarisme, però la presó és molt fumuda pel que la viu i per les famílies. Doncs bé, Acció Solidària per nosaltres ha estat sempre un gran ajut, perquè a vegades que hem tingut dificultats econòmiques ens han deixat diners i doncs ara ens donen aquest premi, per tant ens donen oportunitat de disposar d'uns diners que ens serviran molt, perquè som una entitat, podríem dir, que va molt justa amb el tema econòmic. Doncs gràcies. I l'any que ve, si Déu vol, us podrem explicar què hem fet i què fem. Moltes gràcies. Felicito pels dilluns. Gràcies. No et deixessis els calés. I el certificat. Perquè, certament, això que deies, si aquest matí quan sentíem informacions que ens diuen que els estudis detecten que els nostres adolescents han pensat en treure's la vida, no sé si heu estat al cas, imagineu-vos les persones que estan privades de llibertat. Si ara tenim més problemes de salut mental després de la Covid, que és evident que els tenim tots, ho notem, com ens afecta personalment, imagineu-vos les persones que estan en la situació de presó, com ara ens deien. Doncs segurament aquest és un dels molts exemples de per què Acció Solidària contra l'Atur té tot el sentit. En Miquel Vila clourà l'acte, però després no us moguéssiu, perquè veureu i sentireu, escoltareu unes veus extraordinàries. Bueno, aviam, només dues paraules. Primer, felicitar els premiats, tant al Centre d'Acollida 6 com a la Coordinadora contra la Marginació de Cornellà. Si em permeteu fer una broma, dins d'Acció Solidària sempre Cornellà ha tingut molt pes, no se sap ben bé per què, anem a dir. Però això no ha influït al jurat, perquè el jurat no ho sabia, això, anem a dir. Però tenim l'Oriol aquí que pot donar testimoni que Cornellà està molt present. Acció Solidària. Bueno, els dos projectes, Dona Impuls, ajuda a dones amb problemes, Coordinadora contra la Marginació de Cornellà, ajuda a expressos. Hem vist, anem a dir, la cooperativa Tarpuna, que té un concepte més integral, la cooperativa Tot Manta, que ajuda a persones immigrades, bàsicament, anem a dir, el Rosal, que fa les galetes aquestes arrugars, que ajuda a persones amb discapacitat. Què vol dir això? Això vol dir, anem a dir, que el món de l'atur, el món de l'exclusió, és un món molt complex i no té solucions úniques, sinó que necessita solucions a mida. I per això hi ha tantes entitats. Moltes vegades diem que hi ha moltes entitats molt petites. Segurament hi ha moltes entitats molt petites, però és que el problema gros, de fet, és la suma de molts problemes petits. I cada entitat s'ha especialitzat en donar ajuda a un col·lectiu concret. El qual no vol dir que després no estiguem coordinats, però per això explica que hi hagi tantes entitats. I si no es fa d'aquesta manera específica per un problema específic, la veritat és que no se soluciona el problema. Dit això, reconèixer la feina del jurat
I l'any passat ja ho vaig dir, però ho torno a dir, anem a dir que Acció Solidària, mentre hi hagi persones que en situació tan delicada tenen l'empenta de tirar endavant un projecte vital, mentre anem a dir els donants, que jo agrairia a tothom que parlés amb els seus amics, amb els seus coneguts, amb qui sigui, perquè del tema d'ingressos, ja ho he dit abans, no anem bé, anem a dir, i per tant tota ajuda ha de ser benvinguda. I el patronat, anem a dir, l'empenta del patronat, mentre aquestes tres coses estiguin, anem a dir, vives, Acció Solidària tirarà endavant. L'any passat també vam dir la frase que hi ha, que l'atur és cosa de tots, és un tema que tots ens hem d'implicar. I res més, des d'Acció Solidària diem que no ens aturarem i finalment donar les gràcies a la Fundació La Caixa, al Consorci, a Mònica i al nostre patronat, anem a dir, col·laboradors i voluntaris que són els que tiren endavant la tasca. I finalment vull informar, anem a dir, que l'edat no perdona i 3 voluntaris que han estat molt importants en la institució i que en gran part expliquen com és Acció Solidària en l'actualitat, ens deixen per raons d'edat. I jo vull destacar aquí aquestes 3 persones, que són Pilar Mercader i especialment Miquel Verdaguer i Miquel Gibert. Moltes gràcies a tots 3. I dit això, moltes gràcies. I ara convido en Pere Navarro, en Francesc Ventura i en Miquel Vila a ocupar seients, diguéssim, que els permetin gaudir de les veus que escoltaran, perquè companys i companyes d'aquí del Palau Macaya retiraran aquestes cadires i pujaran fins aquí 10 dones, un grup d'amigues que s'anomenen el grup Hatakendeia. D'acord? Hatakendeia vol dir estic bé. Quan us preguntin com esteu, vosaltres dieu Hatakendeia i ja ho entendran. Aquestes 10 dones, que són amigues, que havien cantat en diferents grups, van muntar un petit grup de cantaires, aquestes 10 veus, perquè un amic seu, d'una petita ONG al Togo, els hi va demanar ajuda. I elles es van ajuntar perquè aquesta ONG atén a nens i nenes joves amb discapacitat a Togo. Si tu has nascut i tens un fill, jo tinc un fill amb síndrome de Down i sempre li dic, Marc, molt diferent haver nascut aquí que si haguessis nascut a Etiòpia, que si haguessis nascut. Només sigues conscient d'això, perquè les coses que pots fer si has nascut en un lloc o en un altre, les oportunitats que tens d'atenció són molt diferents. I elles es van ajuntar per cantar en benefici d'aquesta ONG. Canten cançons africanes en llengua zulú, que parla, com sabeu, 11 milions de persones, encara que no el sentiu gaire. La primera que cantaran elles és Siyahamba, que si dic Siyahamba us ha de sonar, perquè es va fer molt popular a les esglésies nord-americanes a la dècada dels 90 i d'allà ha corregut mig món. És una cançó d'esperança i amor. Jo us estic explicant tot això perquè la Glòria m'ha demanat. La Glòria, que és una amiga meva que és molt mandona, molt més que jo, m'ha dit, no, tu els expliques el que cantarem i jo no dic res. Per tant, us cantaran Siyahamba. Ara ja podeu anar entrant, estimades? Em diu el Miquel... Sí, t'he dit Mandona. La Glòria Canals, que és un dels motors socials d'aquest país, que dijous, per cert, aprofito per dir, rebrà un premi merescudíssim per part de l'ONCE per la seva tasca al capdavant de la Fundació Aura, integrant persones amb discapacitat intel·lectual. Podem aprofitar per aplaudir-la ja prèviament. Doncs ella va ser Premi Pinyol, també. M'ha dit el Miquel que ho recordés. Després us cantaran una segona cançó, que és
Amavolo, ho estic dient bé, això? Amavolo, que parla de la por d'anar a Camacho per la guerra, i finalment la cançó Malaika de Miriam Makeba en llengua swahili, que és una cançó d'amor. Quan vulgueu, estimades. In the
Moltíssimes gràcies a totes. Gràcies. Doncs, meravellosa manera d'acabar aquesta 25a edició dels Premis Pinyol. Que tingueu moltíssima sort, moltes felicitats al Premi Innovació i al Premi Trajectòria. Ens tornem a retrobar l'any vinent per saber com els hi ha anat i felicitats de tots els Premis Innovació i Trajectòria que han passat avui per aquí. Moltes gràcies i gràcies per permetre'm de compartir aquest moment amb vosaltres. Que tingueu una bona tarda.